Bona tarda, David. Hola, se'm sent? Perfectament. Me n'alegro molt. Avui I ha tu, estàs ha anat sentint? fàcil, això. Tu també em sents bé a mi? Sí, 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 Molt bé, molt bé, molt bé. fantàstic. Vaig a posar el mòbil a un caixable que no tingui que... Molt bé, Molt bé. encara no estàs enregistrant, no? Tot que ja estem emitint en directe, però no està Aquí mateix. enregistrat, o sí? Tot queda gravat. Sí, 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 sí. Això ja tot queda enregistrat. De vegades Ah, molt bé. m'agradaria fer una mica d'edició que quedés una mica més bonic, però mai no tenim temps. Però bueno, l'important és el que diem. L'important és els convidats com tu, que ens fa molta il·lusió tindre't aquí perquè ets un convidat molt conegut a Espanya. Avui, parlant amb una altra noia, una valenciana, que es diu Àngela del Castillo. Sí? La Ah, coneixes? hola. Sí, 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 i tant. És una convidada que tindrem el proper dissabte i, escolta, li he dit, avui parlo amb el David. Ostres, el David! O sigui que això és un món molt petit, eh? Què et sembla? Mm. Sí, ens coneixem, gairebé tothom ens coneix, no? També parlareu d'aquí a unes setmanes amb l'Eduard Massana, no? De la Universitat de Barcelona. Sí, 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 sí. Eduard Sí, Massana, això sí. el 3 de juliol. El teníem preparat per la propera dissabte. Té un altre compromís, ho posarem el 3 de juliol. O sigui que continuem amb aquesta ratxa de gent que ha fet una tasca molt important en divulgació, que ens agrada molt. Pues bueno, Sí, sí. David, moltes gràcies per acceptar la invitació. El primer de tot és dir-li a la gent que parles un català perfecte. Bé, el tinc una mica descuidat darrerament, però mira, faig el que puc per conservar-lo, Molt tant bé, però parlat com per tu no escrit. ets català, tu no ets català, tu No, ets no. Jo soc d'Almeria, de Còrdoba. No, de Còrdoba, ets Còrdoba, de cordobès. Còrdoba. Cordobès. Sí, sí, jo vaig néixer a Còrdoba l'any 1969, si es pot dir l'edat. De Bueno, de 60, bueno, jo Figura. 60, de 69. Molt bon any, de Sí. 69, eh? Sí, no, va estar bé, i, home, podríem fer molts comentaris, però l'important en aquest ambient és que va ser l'any de l'arribada dels americans a la Lluna, no? O sigui que podríem dir que jo Bueno, estava ja predestinat a dedicar-me a alguna cosa així còsmica. bueno, I sí, vaig anar a Barcelona l'any 90, 1990, per fer el segon cicle de la llicenciatura en física i després vaig quedar-me per fer també el doctorat i 3 anyets més. O sigui, en total vaig passar-me gairebé, bé, no 10, però sí 9 anys a Barcelona. 9 anys a Barcelona. I per I, què vas escollir Barcelona, David? doncs mira, jo tenia clar, des que feia secundària, a l'Institut Sèneca de Còrdoba, tenia clar que volia fer física, per dedicar-me a l'astronomia. Podem dir que va ser una cosa així una mica, bueno, una mica no, molt vocacional. No? I de manera que com a Còrdoba no hi havia la Universitat de Còrdoba Física, vaig haver primer de decidir on anava a fer el primer cicle. En aquells temps, física era una llicenciatura, eren 5 anys, i les llicenciatures a Espanya aleshores estaven dividides en dues parts. El primer cicle, que era equivalent a una diplomatura, 3 anys, i segon cicle, que li dèiem l'especialitat. Clar, jo sabia que al meu voltant física hi havia a Sevilla o a Granada i no hi havia especialitat d'astrofísica, però podia fer el primer cicle o bé a Sevilla o bé a Granada. I per coses de la vida, perquè jo tenia arrels i família, el meu pare era de Granada. No? Si hi ha algú de Granada, on jo m'estic ara, ara soc a casa meva aquí a Granada. Si hi ha algú de Granada que ens escolti, si li diem que el meu pare va néixer a la Cuesta de Gomere, no es pot ser més de Granada. I per coses així i altres consultes que vaig fer amb la GEM, amb un altre vaig decidir fer primer cicle a Granada, primer, segon i tercer. I per a quart i cinquè l'especialitat calia triar. I vaig estar mirant, m'ho vaig mirar moltíssim. Es podia fer astrofísica en aquells temps, o alguna cosa semblant a l'astrofísica, a Canàries, a la Complutense o a la Universitat de Barcelona. A altres llocs hi havia assignatures també d'astrofísica, però allò que podríem dir l'especialitat com cal. I vaig mirar-me el programa, vaig escriure cartes a tot arreu i amb el programa de cada especialitat a la mà i pensant molt, vaig acabar decidint que Barcelona era la millor opció per a mi i crec que vaig encertar perquè em va anar força bé estudiant física, astrofísica de fet. Es deien Física de la Terra i del Cosmos, allà a la Universitat de Barcelona.
I, I bueno, així va ser la decisió, mirant. se't va quedar aquest amor per el català, per la terra. Sí, Aquest amor que sí, encara ho portes. sí, clar, són anys en què tot allò que es coneix s'acaba recordant amb molt d'amor, no? Aquella època universitària. Jo, de l'època universitària a Granada, 3 anys, tinc molt bons records, però també de Barcelona, no? Tot i que va ser només quart i cinquè, però després el doctorat, no? Per exemple, durant el doctorat vaig conèixer també a un noi de Mataró, que ara treballa a la Universitat de Jaén, Josep Martí Ribas, un especialista en astrofísica molt reconegut en el nostre ambient, no? I molta altra gent. La part del doctorat, allà a Barcelona, amb la directora de tesi, Carme Jordi Nebot, de la Universitat de Barcelona, i moltes coses que vaig fer i que continuo fent i que encara tenen a veure amb tot el que vaig aprendre allà, que com tothom sap, si se passa per la universitat ben passat, s'aprèn molt més que allò que estudies. I jo a Barcelona vaig aprendre molt més que física o que astrofísica. Que bé, que maco. Després d'aquest pas per terres catalanes, per la universitat, et vas dedicar a fer de professor. Bé, sí. Primer vaig ser professor a la Universitat de Barcelona. O sigui, després del doctorat vaig estar com 2 anys, una cosa així, com a professor associat. Però en aquell temps, com ara, les universitats estan molt... Vull dir, les possibilitats de quedar-se són molt limitades. I allà oferien per qui anava terminant el doctorat, acabaven oferint un coixí d'un parell d'anys, una mica més, per anar buscant alguna altra cosa. I vaig estar allà 2 anys com a professor associat a la Universitat de Barcelona. Però després vaig agafar una beca de postdoctoral a Castella, al Centre d'Astrobiologia, que és a Torrejón de Ardoz, prop de Madrid. I allà vaig estar-me 5 anys, allà prop de Madrid. I finalment, passada l'etapa aquesta al Centre d'Astrobiologia, que també recordo com una experiència molt enriquidora, perquè va oferir-me la interacció amb especialistes de fora de l'àmbit, no ja de l'astrofísica, sinó fins i tot de fora de la física. Allà vaig conèixer gent molt interessant dels àmbits de la química, la biologia, l'enginyeria, que estan fent coses molt grans en aquests temps. Són entre ells i els responsables, per exemple, de projectes de recerca sobre biologia d'estremòfils a Rio Tinto, allà a Huelva, o la gent que està fent d'homes del temps a Mart. No? Les estacions meteorològiques que hi ha a Mart estan fetes no només a Espanya, sinó al Centre d'Astrobiologia, per gent que jo conec. No vaig haver de marxar abans i no he pogut participar en aquesta cosa, però estic molt content i orgullós d'haver compartit temps amb gent que està fent coses tan importants. No? Molt bé, però... I finalment ara soc aquí a Andalusia a l'Observatori de Calaralt. No et pots queixar, David. No, i tant, perquè a més, durant aquest recorregut he vist que hi ha molta gent molt més valuosa que jo i amb més coneixements i amb més prometidors que s'han quedat pel camí, perquè no hi ha prou amb ser vàlid. Aquí també cal tenir sort i jo n'he tingut, prou. O sigui que no em queixaré. Això de poder dedicar-me, jo ho tenia clar. La cosa estava tan... No està bé la cosa ara, pel que fa recerca a Espanya. Però en aquells temps estava igual. És que no hem avançat. Continuem parlant del mateix. Inexistència d'una carrera de recerca per a investigadors, problemes a la universitat per gestionar qui es queda, qui no es queda i quines places hi ha i tot això. O sigui, els becaris de doctorat i la seva situació laboral i contractual no hem avançat gens. I en aquella època la cosa estava tan complicada que jo donava per fet que la meva sortida principal seria l'ensenyament secundari, cosa que m'hauria agradat també molt, perquè jo valoro molt la tasca que es fa en l'ensenyament secundari, sobretot gent vocacional. Jo ho hauria fet encantat. De fet, durant un any a Barcelona, abans de tenir beca de doctorat, vaig exercir com a professor de secundària, també. I tot i que va ser només un curs, ho recordo com una experiència molt interessant. Molt maca. Recordo companys, professors i professores, però també entre l'alumnat vaig tenir gent increïble. I que ara m'ompleix d'orgull poder dir, mira, aquesta noia que ara fa biologia de vés a saber què, la vaig tenir jo d'alumne de matemàtiques o de física a secundària. Però tenia clar que acabaria fent les oposicions per a secundària, cosa que al final no ha passat. I que altres companys i companyes més valuosos que jo han hagut de triar aquesta sortida perquè no van tenir la sort
que he tingut jo, no? De poder treballar en allò que volia d'entrada. I, de fet, immediatament després d'acabar la llicenciatura i mentre feia el doctorat vaig fer el curs aquell que deien d'aptitud pedagògica, equivalent ara al màster d'ensenyament. O sigui, estic qualificat per a l'ensenyament secundari, si cal. Molt bé, I ja molt bé. veurem. En el moment que calgui, estic disposat a dedicar-me a la tasca tan interessant, tan creativa i tan important que es fa l'ensenyament secundari. Jo sempre ho he dit. A veure, és una llàstima, o potser no, que no visquem 1000 anys, no? Que amb sort arribem a 100. Això vol dir que hem de passar la informació i hem de deixar l'herència d'allò que fem o que trobem o que volem a la generació següent. I això és una obligació fer-lo, però també ho hem de fer ben fet. I en aquesta tasca de passar-li les coses que tenim entre mans als que han de venir darrere, quan més jove és la gent, més important és la tasca d'ensenyament que es fa. O sigui que té molt glamour ser professor a la universitat. Té moltes satisfaccions també en l'ensenyament secundari, no? Però els herois de la reconstrucció del coneixement generació rere generació són la gent que treballa com a professorat a infantil i primària, claríssimament. Molt maco. Aquestes paraules que dius són molt maques i molt verdaderes. Que, de fet, aquesta tasca d'ensenyança a la gent jove és una tasca que amb la major part de les vegades no veus el resultat final, però és essencial per obtindre resultats. És fonamental i jo mateix ho recordo com a producte vocacional, no? Les vocacions s'aixequen i s'aviven quan ets petit. És estrany que algú decideixi canviar de vocació de fons quan tens ja 30-40 anys, no? Totalment ha passat, no? Però quan hem d'aconseguir que la gent s'enganxi a la ciència és quan encara no han arribat a secundària. I en aquest punt és importantíssim allò que es fa en l'ensenyament formal, o sigui, infantil i primària, i la tasca de divulgació de la ciència, no? De fet, jo ho haig de dir, espero que no hi hagi... Seria estrany que els professors meus de Còrdova estiguessin connectats ara sentint-nos en català. O sigui, potser puc dir que el professorat de primària que jo vaig tenir no era especialment brillant despertant interès per la ciència, que hi farem. Potser en altres coses sí, no? Però sí vaig trobar-me un ambient de divulgació de la ciència que em va atrapar, no? Llibres, productes de divulgació, el Carl Sagan voltava per allà, coses així. I per això és molt important. Si veritablement volem que les societats, no? A la península Ibèrica, des de Lisboa fins a Cap de Creus, tinguin un futur brillant, hem de procurar que les nostres cultures continuïn sent molt de lletres, molt d'humanitats, però hem de procurar que sigui també una mica més de ciències, que és la cosa que ens falla, no? A mi, quan estudiem història, no, de la ciència, dius Galileu, o Pascal, o Huygens, i en aquella època Espanya era la primera potència mundial, i la segona era Portugal. On són els científics ibèrics d'aquella època? Tenim un problema cultural. I precisament, David, he estat llegint un treball teu molt antic, del 92, pot ser, sobre la figura de l'Almagesto, bueno, l'obra de l'Almagesto, del Magest, que em sembla que hi has estat donant voltes, encara és un tema per tu molt fascinant, la història de l'astronomia clàssica. Sí, l'astronomia clàssica. Té a veure amb això, sí, hem comentat, no? Hem de cuidar l'educació científica i la divulgació científica orientada sobretot a la gent més jove i hem d'aconseguir que les cultures ibèriques adquireixin una component de ciència més forta, però això no vol dir oblidar la història o les humanitats en general. I a mi sempre m'ha cridat l'atenció la part de la història de la ciència. I en particular jo, com que soc de Còrdova, soc molt de Còrdova, la part de l'astronomia àrab, és curiós, no? Els grans científics ibèrics, no podem dir espanyols, perquè Espanya potser fins al Felip V no existia ben bé, però els científics ibèrics que més han influït a la cultura mundial parlaven àrab. O sigui, veritablement, a la part d'història moderna, quan Espanya va tornar a ser un altre cop la primera potència mundial,
hi havia un problema en el sistema científic, o de coneixement, o cultural, no? Que encara hem heredat. I la part aquesta, o sigui, a Còrdova no tot ha de ser la mesquita, Medina Sahara, o la part artística, fins i tot de vegades literària o musical, no? També hem de destacar la part científica d'aquella època. I aquí a Granada hi ha especialistes en aquest tema, molt importants. També n'hi havia a Barcelona, curiosament, podem parlar d'ells. I no hem d'oblidar que si, per exemple, avui dia agafem un mapa del cel, no? Agafem un mapa del cel editat amb la terminologia de la Unió Astronòmica Internacional. Molt bona part de les estrelles que surten als mapes tenen noms posats a l'Espanya àrab. O sigui, diem Albireo, de nèbola, perquè l'astronomia clàssica va passar a la cultura europea actual a través de la península ibèrica. I en aquell temps, Còrdova, el lloc on jo vaig néixer, era la capital, podem dir, del món, no? Cultural, científic i artístic. O sigui que aquesta cosa a mi em crida l'atenció i m'ha interessat, no? Veure què feia jo d'àrab no tinc ni idea. No tinc ni idea d'àrab. Però vaig trobar que l'escola d'Història de la Ciència Àrab que hi havia i que encara hi ha a la Universitat de Barcelona tenia un curs de doctorat sobre introducció a la lectura de l'Almagest. I com que hi havia la possibilitat de configurar una mica dels crèdits dels cursos de doctorat amb coses que no fossin de la teva especialitat, jo vaig apuntar-me al curs d'introducció a la lectura de l'Almagest. Això vol dir, el meu currículum de doctorat, tinc gairebé tots els cursos fets al Departament d'Astronomia i Meteorologia, Departament de Física Teòrica, i surt un curs fet al Departament de Filologia Semítica. És una excentricitat. I com a resultat d'aquest curs, que va ser interessantíssim, llegíem, per cert, l'Almagest traduït a l'anglès. És curiós. Mira, una sòcia nostra, una companya, ens ha passat un momentet, un peu de pàgina, ens ha passat un enllaç a un projecte europeu, em sembla que és de digitalització d'una gran part de les versions que n'hi ha de l'Almagest, circulant per tot el món, que ara són disponibles per internet, traduïdes en diversos idiomes, no només, o sigui, en àrab original, també en llatí. És a dir, ara una persona que tingui interès en aquest tema pot gaudir de tot un seguit de traduccions, tot un seguit d'escanejos, tot original. No existia durant tot la riquesa de la xarxa i de les meravelles que fa la informàtica. Però, clar, és dur, no? O sigui, fins i tot per a gent que sàpiga àrab, actualment, ja puc imaginar-me que no només pel contingut científic, sinó per la qüestió lingüística, llegir l'original de l'Almagest. Bé, l'original de l'Almagest, no oblidem, està en grec. Què passa? Que va tornar a Occident i al corrent normal del pensament occidental no en grec, sinó a través de la seva traducció àrab. O sigui, avui dia acostumem a considerar que va fer un recorregut pel sud. O sigui, no havia l'evident hagués vingut per França, pel nord. Però aquesta influència va vindre pel món àrab. Justament a partir del món àrab. I per això fins i tot anomenem el llibre, que el seu títol original era més aviat una cosa en grec que deia sintaxi, el gran resum, no? La gran sintaxi matemàtica. Però li diem el gran resum, gran sintaxi, Almagest, no? El gran en àrab. Ho diem en àrab. I ho diem en àrab perquè va arribar a Occident a través de la traducció a l'àrab. I de l'àrab va ser traduït al llatí, probablement a Toledo, no? I des d'aquí encara continuem. I què passa? Que qui pugui, que ho faci, però jo vaig saber d'agafar la versió en anglès d'un tal Toomer, un arabista anglès molt reconegut, i vaig centrar el meu estudi durant aquell curs de doctorat en la part astronòmica, evidentment, no? del llibre. I resultat d'això hi ha el treball aquest, que per això és de l'any 90 i pico, que he penjat ara no fa gaire al meu portal, no? A galadí.net, perquè, clar, que sigui del 96, crec que és del 96 el treball. Més antic és l'Almagest, no? O sigui que, veritablement, el treball aquest que vaig fer no ha caducat d'interès. A més, va agradar-me tant aquella feina que com a resultat del curs de doctorat sobre l'Almagest tinc el treball que vaig entregar com a resum o memòria, que està en castellà, un article amb una aplicació didàctica sobre com podem aplicar avui a educació secundària per ensenyar trigonometria. La trigonometria de l'Almagest, i no és tan descabellat com sembla, té sentit. Sí.
el resum és com podem aprofitar com feien la trigonometria en aquell temps, que era molt més pràctica i més empírica que ara. Ara tot són sinus, cosinus, pi, radians, coses molt abstractes, però en aquella època feien servir una raó trigonomètrica que es deia la corda, que és molt empírica. I es pot fer servir per fer una taula empírica de sinus. I aquesta és la proposta per a secundària que va sortir del curs aquell d'introducció a la lectura de l'Almagest. I després hi ha un producte en català, que són els apunts d'un curs d'Història de l'Astronomia que vaig donar allà a la Universitat Politècnica de Catalunya durant aquells anys, que es diu l'Astronomia de la prehistòria fins Newton. I aquí s'inclou tota una part dedicada a l'astronomia medieval que parlen amb l'estil de l'Almagest. O sigui que coses que fem, de vegades un curs de doctorat. Al final això ha acabat donant productes que continuen vius i que es poden descarregar lliurement qui vulgui allà al meu portal. Molt bé, però tu ara tens una situació molt especial, que és que encara tens aquest amor per a la història d'astronomia, però tens accés a un dels més grans telescopis de l'Europa continental. Efectivament, a Europa, bé, tant continental com insular. Vull dir, de fet, a les illes d'Europa no hi ha gaires telescopis. N'hi ha a Canàries, però no hem d'oblidar que Canàries és un arxipèlag d'Àfrica, no? A Europa, com a concepte geogràfic o continental, el telescopi més gran que hi ha és encara els 6 metres, que a la Federació Russa. El Bolshoi, no? Parlàvem abans del gran, el Magest, el Bolshoi, el gran telescopi azimutal, no? De 6 metres. I a continuació el segon que hi ha a Europa és el de 3 metres i mig de Cala d'Alto, sí, on treballo. Clar, tinc accés, però hem de pensar que els que treballem allà a l'observatori no fem servir els telescopis per a la nostra pròpia recerca. Evidentment. Funciona més aviat com un laboratori a disposició de tota la comunitat investigadora, abans alemanya i espanyola i ara gairebé exclusivament espanyola. Sí, perquè abans aquest observatori es deia, el nom oficial era Observatorio Hispano-Alemán. Això ja no és així, ja no és alemany. Encara es diu així perquè el procés de conversió en una entitat 100% espanyola està trigant més del que voldríem. Però ara el pressupost prové del CSIC, que depèn del govern central, i de la Junta d'Andalusia. O sigui, ara podríem dir que és hispano-andalús, si vols dir-ho així. Però encara el nom oficial és Centro Astronómico Hispano-Alemán. Això canviarà aviat, esperem, no? I això vol dir que, tot i que encara hi ha molta col·laboració internacional i encara hi ha gent de fora d'Andalusia i d'Espanya que té temps d'ús dels telescopis, però la major part de l'ús de la infraestructura ara correspon a la ciència espanyola. Escolteu, esteu ara més tranquils sobre el vostre futur? Perquè feia uns anys enrere s'havien posat núvols una mica foscos sobre el Alto. De fet, hi havia plans de tancar, no? El que passa és que això no ho han reconegut mai i no ho faran, però hi havia plans de tancar. Però sí, ara amb l'entrada... Des de l'any 2004, quan... És que la història de Cala d'Alto és interessant i ens ensenya moltes coses, no? Cala d'Alto es va constituir l'any 1973, quan Alemanya era un altre país. Era Alemanya occidental. Sí. Però Espanya en aquell temps no era un altre país, era un altre planeta. Clar, correcte. 73, però clar, o sigui que i les coses han canviat molt. En aquella època era el centre hispano-alemany, però això volia dir que Alemanya occidental ho posava tot i Espanya posava el terreny. Sí, bàsicament. Ha canviat moltíssim. Tant que l'any 2004, ja fa temps, però és el segle XXI, Espanya va per fi entrar com a soci propietari de la meitat de la infraestructura, amb la participació del CSIC. Abans, Espanya tenia temps, però la propietat de tot allò era de la societat Max Planck. El 2004 va entrar el CSIC i des d'aquell temps ja se sabia que els alemanys acabarien sortint. O sigui que va haver temps de sobre per preparar la sortida dels alemanys. I al final, mira, ens ha agafat una mica el toro, però amb la sortida dels alemanys entra la Junta d'Andalusia, jo crec que és una opció molt bona, garanteix el futur de la instal·lació i també ens permet
no canviar de patró, sinó assumir les decisions sobre el futur d'una infraestructura que és espanyola, que és andalusa i que ha d'alimentar la nostra ciència, la nostra cultura i tecnologia. O sigui que ara podem ser molt més optimistes que fa anys. Molt bé. Sí, sí. I quina és la tasca que té un astrònom resident amb una instal·lació d'aquest tipus, una instal·lació tan important? Bé, a mi això m'ha fet sempre molta gràcia. És com això dels metges interns residents, no? Els MIR. El resident, és que es queden a dormir a l'hospital? Suposo que sí, no? Home, de vegades sí. Quan tenen torn, sí, però clar, tenen casa seva i no resideixen a l'hospital. I el mateix passa amb nosaltres, no? Jo soc astrònom resident, però clar, no resideixo a l'observatori, visc a casa meva, on soc, i quan tinc torn vaig allà. Bé, som allà, tot s'ha de dir, la part més important d'un observatori com a gran instal·lació científica i tecnològica. Home, cal tenir astrònoms, evidentment, no? Però és molt més important la part tecnològica, o sigui, el d'enginyeria, enginyeria informàtica, mecànica, electrònica, hi ha molta més gent. Som com 30 i només no arribem a 10 o per allà els astrònoms. I a la part d'astronomia hi ha un seguit de gent que utilitza els aparells durant la nit, la part que anomenem d'astronomia tècnica, són els que estan utilitzant els telescopis a peu de cúpula. No? I la part d'astronomia que podem dir com jo, no? Residents, que estem de dia i el que fem és tenim cura de la interacció entre l'observatori i la comunitat d'usuaris, preparem les instruccions, indicacions, configuració d'instruments, manteniment i interacció amb els equips tècnics. O sigui que és una tasca que jo vaig començar de nit, no? I ara faig aquesta tasca de dia que té a veure més aviat amb la preparació, o sigui, interacció entre l'equip d'astronomia de nit i equips tècnics i participació en manteniment, configuració i interacció amb els destinataris de les dades, a Espanya o on sigui. Imagina't que jo sóc un investigador, tinc un grup d'investigació i vull fer una observació i vull tindre, m'han assignat temps d'observació per a tot. Jo parlo amb tu i tu parles amb els tècnics, fas una mica de tasca d'interface. Sí, però no ben bé així. Calar Alto funciona com la resta d'observatoris grans del món. I hi ha el que es diu un comitè d'assignació de temps. I aquest comitè està format per gent que no és de l'observatori, perquè s'ha de garantir la independència. Hi ha gent de fora, es renoven de tant en tant, i cada 6 mesos, cada semestre, s'obre la convocatòria i el que hauries de fer, si tu tens interès per aconseguir dades amb el telescopi de 3,5 metres, per exemple, és enviar-li una sol·licitud a aquest comitè d'assignació de temps. Aquest comitè es reuneix abans que comenci el semestre, evidentment, fan una tria, decideixen quines propostes són prou valuoses com per mereixer rebre temps i aquests que reben temps ens ho diuen a nosaltres. Fixa't, o sigui que la pròpia institució demana a un comitè extern independent que ens diguin quines propostes són les bones. Això es fa tot arreu. S'ha de garantir la independència i la transparència en aquest procés. I a partir d'aquest moment ja sí. Quan tenim la llista de qui ha rebut temps, a partir d'aquest moment nosaltres, el cos d'astronomia de dia, els astrònoms residents, ja contactem amb vosaltres per tal d'aclarir quin dia, quina nit tindreu temps, quin instrument, amb quina configuració, temps d'integració, quina llista d'objectes, si a l'hivern, si a l'estiu, si quin dia, quin altre, i aquesta interacció, que és complexa i també sempre molt enriquidora perquè ens manté en contacte amb ciència d'avantguàrdia, és la que finalment cristal·litza en un seguit d'instruccions per a la gent de nit perquè obtinguin les dades, que finalment s'envien a qui ha demanat el temps, t'arribarien a tu per internet. Molt bé. I aquest tipus d'instruccions, ja amb tu negociem quin tipus de filtres, quant temps d'integració, si es tracta d'un objecte que té un ventall molt limitat d'observació, un cometa, alguna cosa així, i vosaltres ja, amb aquesta interacció amb l'usuari i amb els, anem a dir, amb els tècnics de nit, els que de fet portaran el telescopi, el mouran, portaríeu a terme aquest treball i el resultat seria uns fitxers de dades. De dades, sí, que enviem per internet a la gent que ha rebut temps. O sigui, normalment es fa així. Hi ha observacions tant
delicades que requereixen prendre decisions sobre la marxa. Per exemple, els cometes són un exemple típic, no? S'ha de decidir coses sobre la marxa. En aquests casos, qui ha rebut temps pot venir, si vol, a l'observatori. Està allà en temps real, no? Però normalment, avui dia, 3/4 parts de les observacions estan en aquest mode que t'he descrit, que es diu servei, mode de servei. Aquí i a tot arreu, no? O sigui, els grans observatoris ja funcionen d'aquesta manera, gràcies a internet. Hem de pensar que quan jo vaig començar a fer servir els telescopis aquests, anàvem allà i tornàvem o bé amb dades en paper, que després calia picar, o amb cintes aquelles, un rotllo enorme, amb dades gravades. Això no es podia enviar per la xarxa en aquell temps, no hi havia maneres. O sigui, calia anar presencialment. Això ha canviat moltíssim. Des de l'any 93 fins ara ha canviat moltíssim. Els telescopis són els mateixos, no? Però com els fem servir i la instrumentació que tenen acoplada ha canviat moltíssim. De fet, tu has fet treballs de divulgació sobre un instrument molt concret, la càmera CCD. T'has especialitzat molt en aquest tipus d'instrument. Ha canviat molt la tècnica de CCD? Sí. Quan jo vaig arribar allà al Departament d'Astronomia i Meteorologia de la Universitat de Barcelona per tal de fer el doctorat, les càmeres CCD eren una novetat. De pensar que les primeres aplicacions productives de CCDs en astronomia de l'època del cometa Halley o per allà. O sigui, el 86, o sigui, als anys, al 90, era una novetat encara, allò de les càmeres CCD. I al Departament d'Astronomia i Meteorologia de la Universitat de Barcelona hi havia una tradició de fotometria, però clar, amb dispositius fotoelèctrics, es feien abans. I jo vaig estar en el començament del canvi al món CCD. I, de fet, jo vaig estar durant campanyes d'observació a Cala Alto, justament, però com a doctorand de Barcelona, fent servir un fotòmetre fotoelèctric, o altres setmanes tocava fer servir la CCD. I estàvem aprenent, la directora de tesi, l'equip de recerca, jo mateix, i d'aquest contacte amb els detectors CCD, que avui dia fa servir tothom, va sortir primer la meva tesina. La meva tesina, que està en català, la vaig penjar al portal fa un parell de dies. I tot i que és de l'any 94, inclou un capítol, 2, que jo sàpiga, és l'únic manual en català d'ús de càmeres CCD. I encara està allà i encara és perfectament vàlid. O sigui, t'explica com va tot això que sonarà del dark, el bias, l'aplanament del camp, que també li diem de vegades flat, i coses d'aquesta mena. Tot això està molt explicat amb molta cura i amb molt de gust per la normalització lingüística al capítol 2 de la meva tesina. També com a resultat d'aquest esforç, integrat a la meva tesi doctoral, que ja estava en castellà, d'aquí va sortir amb l'Ignasi Ribas, que també és un noi que vaig conèixer allà al doctorat, que era el director de l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya. Sí. Vam preparar un llibre d'astronomia amb CCD en castellà, que va publicar Omega, edicions Omega, i el llibre encara es pot comprar. I és molt curiós, perquè, clar, hi ha llibres d'astronomia que caduquen perquè expliquen coses que queden antigues, no? Però aquest no ha caducat, té un aspecte una mica així com d'edició dels anys 90, perquè ho és, no? Però el contingut depèn de la física del silici i de com es fa la lectura, com fem el desplaçament de càrregues en la superfície d'un CCD. Això és física que no ha caducat encara. O sigui, aquest manual encara és viu. I amb el temps, també com a continuació d'aquell treball, no fa gaire, 2018, vaig publicar un llibre en castellà amb CCD. Fotometria astronòmica, amb Marcombo. Continuem per aquí? Sí? Sí, em diu Ramon Naves, que ens està seguint, que aquest darrer llibre, em sembla que es referia a aquest, és imprescindible. Em sembla que es refereix al darrer llibre que has mencionat. Sí, aquest, el de Marcombo. Sí que és com una continuació del que vam fer amb Omega, però és independent també. O sigui, no cal tenir el primer per tal de seguir el segon. I és Fundamento de Fotometria Astronòmica. I home, m'agrada molt. M'ompleix d'orgull que un astrònom del nivell del Ramon Navas digui que li sembla imprescindible, perquè
home, és veritat que no hi ha gaires llibres, ni tan sols en anglès, que expliquin la fotometria astronòmica, començant per coneixements de matemàtiques i física de secundària, i que et duguin fins al punt de poder produir fotometria científicament vàlida. No hi ha gaires productes d'aquesta mena ni tan sols en anglès. Aquest està en castellà. I jo crec que ha estat una aportació valuosa al panorama de publicacions en llengua castellana. Ara, és un llibre, en tinc d'altres molt més entenedors en el sentit de molt més divulgatius. Aquest és un llibre que, tot i que només cal la matemàtica de secundària, és un llibre tècnic, ple de fórmules, gràfiques, per la gent que tingui càmeres ACD, filtres i un telescopi i vulgui fer fotometria de debò. O sigui, no és per fer fotos maques, que està molt bé fer fotos maques, ni és un llibre de divulgació senzill. O sigui, està ple de logaritmes, fins i tot surten 3 o 4 integrals, o sigui, és un llibre tècnic. Molt bé. Tenim també aquí a Julio Castellano, un altre gran astrònom que també s'està veient, que qualifica aquest llibre com gran llibre de cabecera, que ho sàpigues. Encantat, perquè vaig veure l'entrevista que li vau fer al Julio Castellano, la vaig seguir sencera, escoltar algú amb la seva trajectòria i és sempre enriquidor. I ell ha fet aportacions molt notables, perquè no tot és, anava a dir, la literatura, vull dir, no tot és tenir manuals, també cal tenir programes. I jo no tinc l'habilitat de produir software, però ell sí que ha fet aportacions amb els seus programes. I encara està ajudant molt. Sí, que són utilíssims i que molta gent fa servir. De fet, uns quants exemples pràctics que surten al llibre aquest, de Fundamentos de Fotometria Astronòmica, estan fets per Ramon Navas i per altra gent, fent servir programes del Julio Castellano. O sigui, aquí és un ecosistema en el qual estem confluint observació, programació, teoria i manuals, i fem contribucions perquè la gent pugui treure dades que siguin útils. És molt maco això que estem veient, aquesta confluència, com dius tu, de gent que no es dedica a això professionalment, gent que es dedica, amb aquest punt comú que és la divulgació. És molt maco de veure. Però mira, entrant ja en terreny tècnic. En aquest punt, l'exemple dels casos pràctics, sobretot en Ramon Navas, encara que no només. Producció de software fora de la seva tasca professional habitual del Julio Castellano. O jo sí, soc un investigador, però a mi no em paguen per produir manuals de fotometria per a editorial Marcombo. Vull dir, això també ho he fet fora de la meva feina, en realitat. O sigui que en aquest sentit, tots tres hem fet una contribució desinteressada, perquè mai no es farà ningú ric a Espanya venent llibres de fotometria astronòmica, desinteressada, i jo crec que és un exemple de com van confluint interessos i ganes d'aportar coses, i el que cal és que hi hagi gent que n'aprofiti, que entregui profit. I jo crec que sí, que hi ha gent que està estudiant i fent servir els programes de Julio, els exemples del Ramon Navas i els llibrets aquests que fem altres, per tal d'avançar, d'aprendre i de produir informació científicament útil. Deixa'm només dir ràpidament que si algú d'aquestes persones que ens estan veient es vol afegir a la transmissió en directe, encara que sigui només per saludar, ho pot fer. Tenim les línies obertes per qüestions, preguntes, o si volen dir hola a la càmera. O sigui, estem aquí en directe per tots vosaltres. Et volia preguntar, nosaltres a Cossos Mataró tenim un grup de WhatsApp molt actiu i darrerament s'estan afegint gent que està començant però que té molt d'interès, molta empenta, que estan adquirint material nou, càmeres noves, i tenen una corba d'aprenentatge molt ràpida, estan fent coses molt bones, molt impressionants en astrofotografia, fent servir material nou, càmeres Stemos. Sembla com el CCD ja és una cosa del passat, no? I tenim ara una generació d'astrònoms que fan servir software, la major part de les vegades, un software que es descarreguen per internet, amb càmeres que compren per AliExpress o que les compren per Amazon i que es munten un observatori a casa seva i que amb molta rapidesa comencen a produir imatges de gran qualitat de nebuloses, de galàxies, arriba a magnituds fins a 21, o sigui, una barbaritat.
Com ho veus este despegue, no?, d'astronomia amateur? Jo ja pentino canes, no? Vull dir que he vist coses que vosaltres humans no creuríeu. Però ja fa temps que està despegant, no? O enlairant-se, diríem, l'astronomia pràctica, no?, al nostre entorn. I aquí l'avantguarda la va dur sempre el context ibèric Catalunya. De fet, quan jo tenia 14-15 anys, les agrupacions astronòmiques de tot Espanya, a Còrdova, per exemple, eren petites imitacions a escala de l'agrupació astronòmica de Sabadell. Sí, correcte. Que, de fet, era l'agrupació astronòmica d'Espanya, volguéssim o no. I aquesta tradició de produir dades útils ja va començar en aquell temps, o sigui, des del principi. Què passa? Que avui dia tenim els telescopis, en termes relatius, han baixat de preu, són més assequibles. També ha pujat el nivell econòmic mig de la població espanyola. Les càmeres LCD són productes que també es poden comprar. Vull dir, hi ha gent que es gasta en un cotxe, en una televisió, molts milers d'euros. I per aquesta quantitat de diners, que molta gent troba normal per veure la final de la Copa d'Europa, que em sembla bé, qui vulgui, és com una gran tele per això, pots tenir un equipament que et permet fer ciència publicable a nivell científic indistingible d'allò que es fa a altres llocs. I aquest enlairament de l'astronomia no professional, que ja va començar als anys 70, de fet, jo crec que pot continuar. Però jo sempre faig un comentari sobre això. Hi ha molta diversitat. L'astronomia només es distingeix d'altres ciències en una cosa, i és que el seu objecte d'estudi és a l'abast de tothom, amb el permís d'Elon Musk i de la contaminació lumínica. És a l'abast de tothom. Qui tingui interès, per exemple, per la biologia molecular o fins i tot per la física quàntica o, no sé què dir-te, per coses molt científiques, o sigui, l'objecte d'estudi no el tens a casa teva, no? En canvi, l'astronomia sí. Això permet que la gent que tingui interès pugui gaudir fent ciència si té l'equipament i els coneixements adequats. Però aquesta és la part diferent de l'astronomia d'altres ciències, però també té una part idèntica a altres ciències. Senzillament hi ha gent que s'interessa per això i que vol aprendre. O sigui, tenim l'astronomia pràctica, però també tenim la gent que té interès per la ciència aquesta, que volen tenir llibres, volen aprendre, volen saber, no de manera formal i reglada a la universitat, sinó tenir al seu abast productes audiovisuals, documentals o llibres que els proporcionen aquest coneixement. No? I això també s'ha de cuidar. Hi ha aquesta diversitat. La gent que només té un interès intel·lectual i la gent que té un interès pràctic. I fins i tot dins de la gent que té un interès pràctic tenim la gent que gaudeix observant el firmament amb la vista o mirant pel telescopi. Tinc un respecte immens. Jo això ho faig. Tinc la casa plena de telescopis i cap d'ells no té cap ni una càmera CCD. Els faig servir per mirar amb l'ull i mirar la Lluna i Saturn. Això també s'ha de cuidar i també té un valor. I després, quan passem a la part de tenir la càmera i obtenir dades digitals, hem de respectar moltíssim la gent que vol fer fotografies perquè li agraden. Igual que la gent que va a Roma de visita. No hem d'esperar que tornin amb una tesi doctoral sobre art del Renaixement, sinó que normalment tornen amb records, havent passat una bona estona i amb fotografies d'allò que han vist. La mateixa aproximació a l'astronomia és també totalment vàlida. O sigui, tenir un telescopi per gaudir i per fer fotos maques és absolutament respectable. I després hi ha la part d'obtenir dades publicables, que això també està molt bé, però que no hem de pensar que és una categoria superior, és una dedicació diferent. Aquí només hi ha un punt. Jo potser em repeteixo molt sovint perquè dic, com que soc el mateix, tinc les mateixes opinions. Canvio de tant en tant, no? Però aquesta no ha canviat des del principi dels temps. Si fem una cosa no com a professió, sinó perquè volem, la nostra primera obligació és gaudir amb ella. O sigui, que sigui satisfactòria i acabar pensant, he passat una bona estona. Com quan anem a Roma. No? He anat a Roma i vaig patir tantíssim per obtenir les dades a la biblioteca aquella per tal de completar la tesi doctoral sobre una cosa. Això que es dediqui a la recerca, bé. Però si tu vas a Roma i tornes amb fotos, ens has d'explicar que t'ho has passat molt bé. L'astronomia, aquesta
és la nostra primera obligació, gaudir. Mira, això seria un bon titular per a aquesta xerrada, posarem això. La primera obligació és gaudir. Està molt bé. Molt bé. Escolta, Calar Alto és, ja hem dit abans, és un dels referents europeus a l'observació pels mitjans que teniu, pel cel que teniu. Tu sempre has tingut molt especialment un interès precisament en el cel, la seva qualitat. Formes encara part d'associacions que defensen la qualitat del cel. Com està evolucionant això aquí recents? Quines perspectives veus? Bé, això puc començar pel principi. Clar, jo vaig tenir la sort, quan era molt jove, de tenir al meu entorn coses com la sèrie de Carl Sagan, o per casualitat, la meva mare és ama de casa i el meu pare era mecànic de cotxe. Per casualitat hi havia un llibre d'astronomia d'en Josep Comas Solà a casa meva. I jo me'l vaig agafar i vaig quedar absolutament fascinat. O sigui, hem de procurar que a la vida quotidiana dels jovenets i les jovenetes hi hagi astronomia. Per accident, de manera normal, que això no sigui estrany. Perquè ara, si confiem a l'ambient, la tria de vocacions, tothom acabarà sent o futbolista o cuiner. I aquest no és el futur que hem de voler per als pobles de la península ibèrica. Acabes de fer un altre titular. Jo vaig tenir la sort que al meu entorn hi havia en Carl Sagan, hi havia en Josep Comas Solà, fundador del Fabra, a Barcelona, i també hi havia un gust a la meva família per anar al camp, a la muntanya, a la Sierra Morena, no? I veure les estrelles. Aleshores, el meu interès per l'univers va començar amb motivació intel·lectual i amb motivació pràctica. I des d'aquell temps jo sempre he gaudit mirant les estrelles directament i recordant com s'ha degradat la visió que tinc del cel, per dos motius. Primer, per com ha empitjorat la meva vista. Jo ho dic de vegades. Jo separava a ull nu epsilon de la lira. No les 4, vull dir, les epsilon 1 i epsilon 2, no? O sigui, tenia una vista molt bona, ara ja no. Ara sabeu que tinc ulleres progressives. Però també hi ha la contaminació lumínica, o sigui, el cel s'ha degradat moltíssim. A Barcelona, la meva tesi doctoral va ser sobre astronomia pràctica també, astrometria i fotometria de cúmuls estel·lars oberts. Sobretot, tot i que no solament, però sobretot amb dades de Calar Alto. I això també em va posar en contacte amb el cel i amb allò que ara darrerament s'anomena astronomia ambiental. O sigui, la caracterització del cel. Turbulència, transparència, però també contaminació lumínica. En aquella època, quan jo voltava pel Departament d'Astronomia i Meteorologia a la Universitat de Barcelona, va començar i vaig tenir l'honor d'estar implicat al començament del projecte d'Observatori del Montsec, que avui dia està fet i incorpora un centre de divulgació i un observatori professional amb el telescopi més gran que hi ha a Catalunya, de 80 centímetres, el Joan Oró. I com a part d'aquell treball vam començar les campanyes d'astronomia ambiental relacionades amb el Montsec, o sigui, mesura de la turbulència, d'extinció i de la brillantor de fons de cel. O sigui que des del principi, quan era molt petit, fins ara he anat gaudint la visió del cel i veient també alhora com s'anava degradant per motius fisiològics i també per motius sobretot la contaminació lumínica. I al final he acabat al Centre d'Astrobiologia, vaig participar en la instal·lació d'una xarxa de telescopis, o sigui, una altra vegada molt connectat amb astronomia observacional i pràctica, i a Calar Alto ho estic veient. Calar Alto encara té un cel prou fosc, però no està protegit. I va empitjorant també. O sigui, això és curiós, no? No teniu cap tipus de certificat aquest de qualitat del cel. Curiós, no? Dir que els certificats o etiquetes tipus International Dark Sky Association o tipus Starlight no suposen cap mena de protecció. Són un reconeixement de la qualitat, però no protegeixen de cap manera. La protecció ha de ser de tipus legal. I a Andalusia fa anys es va començar a fer una normativa de protecció del cel, que no anava malament, però que durant els darrers temps s'ha quedat aturada i a dia d'avui Calar Alto està igual de protegit que la plaça d'Espanya de Sevilla. És la realitat. O sigui que tot i els esforços que hem fet, he fet jo i ha fet molta altra gent,
a Cellfosc, per exemple. Sabeu que l'Associació Espanyola de Protecció del Cel es diu Cellfosc i també va néixer allà a Catalunya. Hem fet molts esforços per tal d'aconseguir protecció del cel a Andalusia en general i a Calaralt en particular. I duem 2 o 3 anys que està tot molt aturat. I també costa explicar per què no vam arribar abans a aconseguir una protecció legal integral. O sigui, encara tenim aquesta qüestió pendent. I és una amenaça i ens ha de preocupar. O sigui que la situació no està millorant, al contrari, està empitjorant malgrat els esforços de comunicació que estem fent. I això és un altre punt que toca amb l'educació i amb la divulgació, perquè és cert que la contaminació lumínica és un problema tècnic, com enllumenem, no? Però enllumenem com ho demana la gent del carrer. Quan l'alcalde de Vigo fa allò que fa, o el de Màlaga, no? Sap que té el suport de la població. O sigui, tenim un problema, en primer lloc, cultural. La contaminació lumínica és, en primer lloc, un problema de comunicació social de la ciència. Mira, nosaltres estem aquestes darreres setmanes fent unes observacions per un col·legi i un institut de Mataró, i la darrera, que estava molt ennuvolat el cel, vaig tindre que inventar una xerrada que omplenessi tot el temps en ulleres de realitat virtual i tot això. I els vaig preguntar quants d'ells eren 22 nens, quants havien vist la Via Làctea. 2 o 3 havien vist la Via Làctea. Clar. Això és una tragèdia, en el fons. Sí que ho és, per molts motius. No? En primer lloc, és una tragèdia cultural. O sigui, les generacions noves estan perdent el contacte amb la realitat de la natura. La realitat. I amb això perdem cultura. Jo sempre comento l'anècdota que hi ha parts, hi ha paràgrafs, hi ha capítols del Quixot que ja no s'entenen perquè ja no mirem les estrelles, no? Hi ha una part del Quixot que es diu, aquesta la vaig incloure jo en un dels llibres que tinc per allà publicats, no? Es diu L'aventura de Lotbatane. L'aventura de Lotbatane. Bé, aquest capítol la gent d'ara no l'entén, però els crítics de Cervantes tampoc no l'entenen, perquè no saben que està parlant, quan parla d'astronomia, de coses que són al cel, no? O sigui, és una pèrdua cultural, és una pèrdua paisatgística. Té problemes també això de salut humana, mediambientals, ecològics, no? Per als ecosistemes i també científics, perquè estem fent malbé un recurs que a Europa, tota Europa, només tenim aquí a la península Ibèrica, que potser si de cas al sud de Grècia, no? Que és el millor cel d'Europa, no? És aquí al sud-est ibèric. I l'estem fent malbé, o sigui que els problemes són múltiples i és una tragèdia, efectivament, però sobretot i primer de tot és una tragèdia cultural, perquè hem d'evitar, perquè no és veritat, que comunicar que la contaminació lumínica és un problema de 4 bojos que volen veure les estrelles per motius científics. Això no és veritat. És un problema de la població general que té dret a gaudir del paisatge natural. I no només això, té implicacions també culturals en un sentit molt més ample, que abasten fins i tot cançons populars, cultura, literatura o altres tradicions, no? Del camp que tenen a veure amb l'observació del cel. O sigui, observar el cel no és només astronomia, és cultura en el sentit més general de la paraula. O sigui, és una tragèdia. I no veure la Via Làctea, evidentment. Clar, a la guerra la primera víctima és la veritat, a la contaminació lumínica la primera víctima no és la Via Làctea, és la llum zodiacal. Però bé, a continuació va la Via Làctea. Perquè clar, si fas la pregunta sobre la Via Làctea i ja costa, no gossis preguntar per la llum zodiacal. Jo no l'he vist mai. Sembla ser que la llum zodiacal sembla que m'ha assabentat que és pols del planeta Mart. Jo no sabia això. Sembla que la nau aquesta que han enviat els americans està fent una assistència gravitatoria, ha passat per la Terra un parell de vegades i s'han adonat que aquesta llum zodiacal estava relacionada amb el planeta Mart. O sigui, que jo no ho sabia, però jo no mai l'he vist. Una curiositat. I encara no hem parlat de Starlink. Encara no hem parlat de que ara mateix tenim milers de puntets que es mouen a l'atzar per la bóveda celeste. I encara en tindrem més. Per la població general, si perdem del tot el contacte amb el firmament, no passarà res. Al cap i a la fi, la major part dels satèl·lits Starlink, bé, ara, un parell de dies després de llançar-los, són molt cridaners perquè estan en una òrbita molt baixa i surten així en cua i brillen molt, no? Però la seva posició definitiva no són tan brillants.
poden assolir magnitud 4, 3, una cosa així. A vosaltres us han afectat, a vosaltres? De moment no, però clar, a la major part de la gent estem cridant molt, s'omplirà el cel de satèl·lits, I quan el cel estigui ple de satèl·lits ens diran, noteu que el cel estaria ple de satèl·lits i on són? No els veiem. Clar, no els veuran perquè seran de magnitud 3 o 4 i les estrelles de magnitud 3 o 4 ja no es veuen des de les ciutats per la contaminació lumínica. O sigui, estem posant capa sobre capa de contaminació de manera que fins i tot la contaminació aquesta de xatarra espacial la població general no l'arribarà a veure. I el seu impacte sobre l'astronomia depèn del tipus d'estudi que vulguem plantejar. No? Per l'astronomia professional habitual, de camp estret, amb telescopis grans, no serà una gran molèstia. Això és veritat. Però per estudis de camp ample, sí. O també per l'astrofotografia. O sigui, no hi haurà manera de fer una foto i que no surti un munt de ratlles pel mig. O sigui, el paisatge estarà espatllat. I això vol dir, no només si vols fer fotos del cel, sinó si vols fer una fotografia d'un paisatge nocturn, Monument Valley, allà a Arizona, o on sigui, a Wyoming, o on sigui allà a Amèrica, no? Faràs una foto molt maca, o la pedra aquesta, no recordo com es diu, la muntanya aquella que hi ha al mig d'Austràlia. Ula, o no sé, té un nom... Abans tenia... Tu arribaràs allà de nit, a la llum de la lluna, com vulguis, faràs una foto molt maca i et sortirà tot ratllat de satèl·lits, no? I podran dir, doncs mira, agafes el Photoshop i treus els satèl·lits. Es pot fer. Però si tu l'expliques a la gent de Granada, per exemple, que és on jo visc, no? A partir d'ara, cada vegada que mireu cap a la Sierra Nevada, veureu un anunci de Coca-Cola. No, això no pot ser, no podem permetre. No passa res, perquè feu fotos, les promitgeu i podreu esborrar l'anunci, no hi ha cap problema. Estic segur que hi hauria manifestacions. No? Però el que tindrem en la pràctica serà un anunci de Coca-Cola al cel, perquè no oblidem que els satèl·lits aquests no estan posats pel benefici de la societat, sinó per tal que uns quants guanyin moltíssims calés. No? La pràctica és el mateix que la Coca-Cola. I no hi haurà protesta, o sigui, no veurem les manifestacions. No ens mataran, podrem sobreviure, podrem continuar fent astronomia, però tot estarà ple de ratlles. Tot i així, encara ens en sortirem. Podrem promitjar, fer la mitjana, treure les ratlles, ja ho fem. Molt sovint, ara quan fem astrofotografia de camp ample, hi ha avions, hi ha satèl·lits, i els traiem, no? Els fem fora. Ho continuarem fent, però no deixa de ser un atemptat contra el patrimoni natural de tothom, no? Mira, David, parlar d'aquests temes sempre ens encogeix una mica el cor perquè, evidentment, són temes que ens toquen molt, molt directament per la nostra societat. Anem a canviar un tema una mica més optimista. Mirant la plana... Sí. Per Calar Alto sou part important a una nova xarxa europea. No és nova perquè és una fusió de les dues xarxes més importants que n'hi havia, d'observació òptica i també radioastronomia. Aquesta és una notícia important. Sí, és la continuació de... Abans li dèiem Opticon. I és una xarxa global per compartir recursos i afavorir l'accés als telescopis, a instal·lacions observacionals de primer nivell internacional. De manera que ja des de fa anys, entre la nostra comunitat d'usuaris, hi ha gent que no és ni d'Espanya ni d'Alemanya i que accedeixen a través del projecte aquest, que li dèiem abans, Opticon. T'haig de confessar que ara no recordo el nom nou que li han posat, però ja tenim concedit el temps i tenim gent de països de Vietnam, de Turquia, també d'Alemanya, de Grècia, o sigui que a través d'aquest programa hi ha molta gent al món que té accés a dades amb els telescopis i els instruments de Calar Alto. I coses com aquesta es continuaran fent. O sigui que una gran instal·lació com a Calar Alto, si es manté, i crec que el futur està garantit i que la situació, no vull dir que sigui brillant, però que com a mínim continuarem vius. I per tant, continuarem fent coses interessants, tant a nivell regional andalús com a nacional i internacional. Amb Càrmenes, per exemple, estem molt contents. Això d'haver arribat a descobrir prop de 30 planetes amb un telescopi a Andalusia, a Almeria, i amb un instrument fet
la meitat, no, de l'instrument a Espanya, en col·laboració d'institucions de Madrid, de Catalunya, d'Andalusia, de Canàries. És un exemple de com hem de fer les coses, i que ells a fora inventin, però que aquí també hem d'inventar i, mira, de vegades surten coses que ens fan mantenir una mica d'optimisme. No tot està perdut, poden fer coses. Canal Alto, ara mateix, al panorama mundial, es trobaria, diguem-ne, en el top 20, potser, d'observatoris. No voldria fer un rànquing perquè tot depèn de moltes coses, però també és cert que quan es va construir l'any 73, 75, 78, el telescopi de 3,5 metres, per exemple, sortia sempre a totes les taules de telescopis reflectors més grans del món. No? Ara estem considerats un observatori mitjà, i és cert. O sigui, és un telescopi de recerca de primera línia, però mitjà. No és un... És evident que... La grandària importa. La grandària importa i que tenim instruments nous, vull dir, són 3,5 metres, que als anys 70 era primera categoria, ara és segona categoria pel que fa a diàmetre. Però, com que estem parlant sobretot per a gent que té l'astronomia com a afició, sabem que tenim gana de fotons. Volem recollir molts fotons, però hi ha dues maneres de recollir molts fotons. Una és posar un embut molt gran, un telescopi molt ample, recollir un munt de fotons en un moment. I una altra manera és, amb un telescopi més petit, disposar de molt de temps d'observació i acumular fotons al llarg de molt de temps. És a dir, que el temps de telescopi també és un recurs necessari i car. No tot és agafar un munt de fotons en un moment. Hi ha estudis que necessàriament treballen allò que diem el domini temporal. Els estudis d'objectes variables, per exemple, que molta gent no professional treballa en això. Aquí el recurs valuós no és el diàmetre, és el temps. I això a Canal Alto ho tenim. Per això, per exemple, treballem amb Càrmenes, en la recerca de planetes extrasolars. Això és un exemple típic d'astronomia en el domini temporal. Aquí tenim gana de fotons, però han d'estar repartits al llarg del temps. I temps tenim. O sigui, aquest és el domini natural. Aquest és el domini natural d'un telescopi gran. Són les coses que són exclusives de tindre un telescopi gran. No, al contrari, el que vull dir és que si tens un telescopi gran pots acumular molts fotons en un moment. Però els telescopis mitjans i petits ara es dediquen sobretot a allò que anomenem l'astronomia en el domini temporal. O sigui, programes que necessiten un seguiment, estudiar el comportament de coses al llarg del temps. I les estrelles variables, supernoves, o la recerca de planetes extrasolars són exemples molt clars d'aquesta mena d'astronomia i Canal Alto està treballant moltíssim en aquest. Clar, com que ara ja som mitjans, som telescopis mitjans, treballem sobretot en el domini temporal. Oferim temps, més que potència instantània. Bueno, imagina't que són un grupet d'astrònoms aficionats que ens agradaria veure Canal Alto. Com ho podrien fer? Quin tipus de programes o quin tipus de possibilitats tenim ara per apropar una mica Canal Alto als aficionats? Bé, el que hi ha ara és un programa de visites guiades i a la plana web de Canal Alto us podeu connectar i allà hi ha un enllaç a les visites guiades, que des de temps estan d'una empresa a la que ho tenim assignat això, es diu Azimut, i es poden fer visites guiades. Diria que aquesta és la contribució principal i és força interessant per a gent que té l'astronomia com a afició veure un observatori mitjà, gran, professional, perquè hi ha punts de contacte però també hi ha moltes diferències en com es treballa amb un telescopi a casa. No? I és una visita interessant, molt enriquidora i és com entrar a un temple, no? Els nostres temples, parlàvem abans de visitar Roma i veure Sant Pedro. Molt bé. La nostra basílica de Sant Pere són els telescopis grans. De fet, jo sempre dic que la cúpula del 3,5 a Canal Alto té la mateixa grandària, si fa no fa, que la del Gran Telescopi Canàries. O sigui, el telescopi de Canàries és més gran, però la cúpula és igual de gran. Són com 30 metres de diàmetre. Wow. I és igual a la cúpula de Sant Pere, al Vaticà. O sigui que veritablement allò és un temple, si ho vols veure així. I val la pena. O sigui que aquest programa de visites guiades, qui tingui interès, es poden concertar per a grups, fins i tot. I fa temps m'encarregava jo d'això i vaig rebre agrupacions astronòmiques de tot arreu d'Espanya. Ara ja ho diu l'empresa aquesta, però és interessant. I ho recomano. Havia sentit, feia un temps que fins i tot s'havien fet cursets
Cursets d'astronomia. Això no s'ha reprès. En aquell temps vam arribar a fer 4 edicions del curs i bé, tot això diguem que ha canviat, ja no es fan. Bueno, no se sap. Bueno, però també s'ha de dir que un dels resultats d'aquells cursos és el llibre aquest del que hem parlat, de Fundamentos de Fotometria Astronòmica. En bona part, aquest llibre és una extensió molt gran i una elaboració a fons dels materials preparats per a aquells cursos. O sigui que els cursos estan vius en la forma aquesta del manual, que avui dia, si tornéssim a fer els cursos aquests, probablement el llibre aquest seria el manual de referència. Segurament. Bueno, ja portem una mica més d'una horeta parlant. Tractem sempre de seguir una norma que és no cremar el convidat perquè ens agrada que aquesta sigui només la primera vegada que connectem aquest mitjà. Ens agrada que aquesta sigui la primera presa de contacte perquè després la nostra idea, la nostra voluntat és agafar aquesta persona i posar-la dins la nostra òrbita. Som com un cos que volem tindre cada vegada més massa, tindre més gent a prop nostra, perquè aquest és un món, encara que és molt petit, són 4 gats, no? Però que estan venint gent nova i ens agrada que aquesta gent que va venint puguin veure gent com vosaltres, com tu, com la gent que hem parlat, per connectar aquestes dues generacions, no? I per això no volem esgotar tots els temes amb tu, perquè espero que tinguem més oportunitats de tractar temes que aniran sortint. Quins projectes teniu a Calaralto, per cert? Calaralto continua endavant amb la segona fase de Càrmenes, l'espectrògraf per la recerca de planetes extrasolars, i aviat es començarà a construir un segon instrument nou per al telescopi de 3,5 metres, però encara s'ha de decidir. Però probablement estarà dedicat a cosmologia. O sigui, serà el tipus d'instrument que es diu espectrògraf de camp integral, però hi ha 2 propostes que encara no s'ha decidit quina de les 2 s'implementarà i, per tant, jo no hauria de parlar més bé d'una que d'una altra, perquè això ho ha de decidir un comitè internacional, però tindrem un projecte de cosmologia observacional basat en espectrògrafs de camp integral. Això, juntament amb la segona fase de Càrmenes, que també s'actualitzarà des del punt de vista dels equips, són els projectes més importants que tenim a la vista immediata a Calaralto. Gràcies. Unes preguntes que sempre fem, que ja no te la farem a tu perquè ja has contestat sense adonar-te, és si tens telescopis. Sé que ja ho has dit que tens molts telescopis, però que són només per mirar a ull nu, que no són per fer fotografies. Tinc 6 telescopis a casa. Alguna vegada la família em farà fora i dirà els telescopis o tu. I faré fora els telescopis. No tinc dubte. Has aconseguit transmetre... En tinc 6. Doncs tots 6 són manuals, no tenen ni tan sols motor de seguiment, ni parlar del GoTo, que em sembla molt bé, però clar, jo el telescopi en GoTo ja el tinc a l'observatori. Jo arribo aquí, vull apuntar a la Lluna, a mà, seguir-la, veure-la, i cap d'ells no té ni càmera CCD ni res. El que més m'agrada és un reflector Newton de 25 centímetres, molt gran, vull dir, costa bellugar-lo, d'una marca xinesa, no ho diré quina perquè no hem de fer publicitat, però m'agrada molt com és de qualitat òptica i es comporta bé, és un Newton, miro per allà amb els oculars i encara m'agrada mirar la Lluna i Saturn, com he dit abans. Molt bé. Has aconseguit... El que més m'agrada, un Newton de 25 centímetres. No està malament. Has aconseguit transmetre aquesta passió pel cel a algun membre de la teva família, algun fill, alguna persona del teu entorn? No, perquè tampoc no ho he intentat. Vull dir, jo no vull ser pesat. I tot i que sí que hi ha gust per la ciència al meu voltant, fins i tot la meva parella, que és molt de lletres, ha acabat agafant un gust i una apreciació cultural general per la ciència i al contrari, no? També m'ha empaltat ell a mi la part humanística, diguem. I jo tinc 2 fills i aprecien la ciència també, i potser algú es dediqui a la ciència, però a l'astronomia, a aquestes alçades, puc dir ben segur que no. No ha passat, però bé, cada un ha de triar de seguir el seu camí, i, home, que els meus fills se dediquin a l'astronomia,
que triguin el que vulguin. No? Però jo el que sí voldria, i amb això tornem a allò que hem dit abans, és contribuir a que en l'ambient del jovent actual hi hagi alguna cosa més que futbol, cuina i Setmana Santa. Quina raó tens, David. El nostre objectiu hauria de ser, primer de tot, que la ciència, en general, l'astronomia en particular, estigui present a la vida quotidiana de manera natural. Perquè qui se la trobi i li agradi, s'hi dediqui. Però que no podem córrer el risc de malbaratar vocacions i ments valuoses senzillament pel fet que no hagin tingut contacte amb la ciència perquè no se l'hem ofert. Molt bé. Ha sigut una entrevista molt interessant, de veritat. Gràcies. I ja et dic que volem que sigui només la primera d'altres. Per aquesta entrevista tinc que donar les gràcies particularment a Àngel Gómez, revista Astronomia, que és qui ens ha actuat una mica com home comú, com a, diguem-ne, casamentero, no? Li agraeixo. El conec fa molts anys i he col·laborat moltíssim amb ell i suposo que no ens estarà veient ara, però per si de cas, gràcies a Àngel. Però ens posem en contacte i ja... Gràcies, Àngel, i sobretot gràcies a tu per haver-nos donat aquesta oportunitat d'entrar en contacte amb aquest món d'astronomia professional que també veiem que té molts contactes amb el món que nosaltres toquem, que és el món amateur. En el meu cas, sí. Molt bé. Fantàstic, David, estem en contacte. Una abraçada ben forta des de Catalunya, des de Barcelona. Ja saps que aquí tens no sé si la primera o la segona terra. Potser la tercera, però m'agrada moltíssim. Jo sempre que torno a Barcelona em trobo molt bé i sempre marxo d'allà amb ganes de quedar-me. Què hi farem? Doncs mira, si vens la propera vegada que vinguis ja tens un treball que tens que fer, que és trucar-nos i farem una trobada, què et sembla? Un dinar, alguna coseta. Mirarem de fer-lo. Fantàstic. Molt bé. Vinga, moltíssimes gràcies. Una abraçada. Adéu. Bona tarda.